Carril Lliure. Avui volem entrevistar una persona, un atleta, entrenador i també persona important dins de la Federació Catalana d'Atletisme. Per què ho dic? Doncs perquè és el representant dels atletes dins de la comissió de la Federació Catalana. Una persona, un atleta que ha sigut internacional amb la Federació Espanyola ara fa uns anys, medalla també de plata en campionats d'Espanya absolut i una referència per molta gent. Saludem el Pau Fradera. Pau, què tal? Bona tarda. Bones, què tal? Primer de tot agrair-vos per l'entrevista i també agrair-vos el treball que esteu fent des de Carrera Lliure, als redactors, al Xavi, a tu mateix, al Marc i al Pere. Esteu fent un treball increïble i agrair-vos el transmetre l'atletisme català una miqueta a les xarxes socials. Doncs t'ho agraïm i segur que de part d'ells també que ho estaran escoltant. Com estàs, primer de tot? Bé, ara bé. Ara ja puc dir que he sortit una miqueta del pou. Ara, des del desconfinament, des de que es pot sortir al carrer, des de que tenim pista, doncs bastant millor, bastant millor. Sembla que el pitjor de la pandèmia ha passat. Com a mínim a nivell atlètic ja podem sortir a entrenar a les pistes. Suposo que això és un canvi per tots, també. Sí, la veritat és que la motivació dels atletes, el fet de tenir un punt de trobada, un punt comú com és la pista, jo crec que és un abans i un després en aquest desconfinament. Durant la pandèmia, durant el confinament, hem pogut veure com el teu Instagram seguia en actiu, seguies enviant exercicis a tothom que ho volgués seguir, intentant aprofitar, diguéssim, que la gent estava a casa per poder seguir una mica els teus entrenaments. Suposo que això també t'ha ajudat a tu personalment. Sí, aviam, jo aquest confinament he sigut una muntanya russa, tant com atleta com entrenador, una miqueta. Personalment també he tingut moments una mica més crítics i, bueno, una d'aquestes coses, les primeres setmanes sí que vaig estar una mica més actiu a les xarxes socials, però tot el que passa a les xarxes socials és com no és un mirall del que passa interiorment. Però, bueno, sí que era una motivació també com a mi, com a atleta i com a entrenador. Intentar això, fer algunes rutinetes o el que sigui. Però ja et dic que molt menys del que m'hagués agradat a mi. Perquè a nivell personal no vas passar un confinament agradable. No sé si ens pots explicar una mica, perquè vas tenir, com també has comentat, una mica un confinament de muntanya russa, un confinament on a nivell familiar no van ser molts moments. Bueno, sí, és això. He sigut una muntanya russa. Jo sóc un llibre obert, ho puc explicar, no passa res. I és això. A nivell familiar hem patit el coronavirus directament. La meva esposa també l'ha patit. Jo inclús l'he patit amb símptomes molt lleus. O sigui, no, jo mateix no he tingut massa símptomes, un dolor d'esquena. I familiars directes, desgraciadament, la meva àvia va morir també i bueno, potser aquella setmana sí que estava una mica més afectat, però bueno, el poder veure un altre cop la família, el poder sortir, prendre una mica del sol, jo estic en un pis de Barcelona que no em toca, no tocava el sol directament, això també afecta una miqueta, però bueno, ara jo crec que amb el desconfinament i el progressiu, les fases i tenir pista, poder entrenar, ara molt millor, ara molt millor. Perquè suposo que venint de família, en aquest cas, la teva esposa també és atleta d'elit, suposo que haurà sigut inclús més complicat, no? El fet d'haver estat confinat, no haver pogut tocar la pista. Suposo que per gent dins de casa, on els dos sou malalts de l'atletisme, deu ser encara més complicat. Sí, la veritat és que sí, aviam, jo he enyorat molt la pista, o sigui, el primer cop que vaig trepitjar la pista després de gairebé 90 dies, i inclús em vaig emocionar, i aviam, sí, la veritat és que sí, ha sigut una mica més complicat, però bueno, els atletes així que ens adaptem, al final ens acabem adaptant a les situacions. Fa poc vèiem un tuit teu que explicava que el teu pare havia començat ara un altre cop o havia començat a buscar poder competir, entrenar diàriament. No sé si ara, després d'aquesta aturada, també ha tornat a entrenar. Doncs
Mon pare, el confinament no ha fet res. No, No, no ha fet massa, no ha fet massa. És músic i s'ha dedicat a tocar la guitarra moltes hores. Però bueno, ara està animat, ara ha tornat amb el seu grup d'entrenament. És un grup de màsters del Barcelona d'Atletisme. Bueno, està animat. La veritat és que sí. I durant aquest any, o sigui, ha entrenat com no m'ho creia jo, com entrenava, perquè jo el veia. Jo arribava a les pistes, ell ja estava entrenant, l'he vist fer sèries, l'he vist gaudir i bueno, que ell mai havia fet atletisme. L'he enganxat una miqueta jo i està gaudint. I no sé si la petita Nora encara és massa petita per acompanyar-vos a entrenar o ja li esteu inculcant aquesta passió per l'atletisme. La Nora, la pobra, ve a totes les competicions mig obligada perquè, bueno, és assidua a la pista coberta, al Serraïm, als Campmanys, i bueno, sembla que li agrada, O sigui, ja em demana algunes curses, jo des de... Bueno, té 2 anyets, I ja fem algunes curses. Déu-n'hi-do, tindrem una futura atleta. Entrant una mica en matèria, el cap de setmana passat vam viure l'Assemblea Ordinària de la Federació Espanyola d'Atletisme, on es decidia el calendari, aquest calendari que, boig, perquè ha passat, doncs, després del confinament, a semblar que no podríem competir, finalment es podia competir. Hem pogut veure com entre setembre i octubre estaran totes les competicions, a grans trets, com a atleta, com a persona amb experiència, veterà dins del món de l'atletisme, què t'ha semblat aquest calendari? Personalment, penso que potser el campionat d'Espanya és una mica massa d'hora, ¿vale? Pel meu gust, i també com a entrenador també jo crec que és una mica massa d'hora, perquè ens trobem que aquí en el panorama català encara o sigui, no tindrem masses competicions per poder estar en el nivell que pertoca. Llavors és això, em va sobtar una miqueta que els campionats nacionals fossin tan aviat. Però bueno, jo crec que és una situació excepcional i és això el que t'he dit, que els atletes és que ens hem d'adaptar. O sigui, si ens hem adaptat a una pandèmia, ens podrem adaptar a un calendari proposat per la federació. Els entrenadors hem de també adaptar-nos i programar el millor diferent. I és això, jo crec que hem de valorar una mica la situació en la que visquem i és això. A nivell català, no sé fins a quin punt entra en xoc aquest calendari amb el català que fa unes setmanes va sortir arrel del comunicat de la Federació Catalana on no hi havia dates fixes encara, pel que sé, a partir del cap de setmana podrem saber ja una mica més les dates fixes, però no sé en quin punt està el tema. No sé si ja han parlat la Federació Catalana de com podran encabir el seu calendari després de sortir de la Federació Espanyola perquè hi hagi, com a mínim, una mica de descans entre competicions. Aviam, jo parlant personalment amb el Joan, li he demanat, o sigui, ja també com a representant d'atletes, li he dit que a lo millor s'havia de preveure una mica les competicions a l'agost per poder fer mínimes, alguns controls, i estar d'acord, està completament d'acord. La Junta jo crec que també estarà d'acord. No sé quan tindrem la següent Junta, però s'està estudiant poder fer algun control inclús al juliol, a petició d'alguns atletes, i a l'agost. O sigui, ens adaptarem una miqueta. Ja a nivell català, les competicions a nivell català ja és potser una mica més complicat. Hi ha atletes que encara no tenen ni pista, o sigui, no. I això, bueno, és un problema, és un problema. També a nivell de comissió tècnica, també es va parlar de que la part més específica de l'entrenament doncs, necessitava mínim unes 6-8 setmanes. Jo crec que inclús és just 6-8 setmanes, perquè proves tècniques com la pèrtiga, no sabem com s'estan desenvolupant, no sabem les mesures que han de prendre els atletes, els entrenadors i les instal·lacions. És molt més complicat del que sembla. O sigui, és molt més complicat del que sembla. Però, bueno, la federació intentarà, jo per lo que sé i per lo que m'han pogut transmetre, intentarà adaptar una miqueta el calendari
i si el campionat de Catalunya és posterior o intentar-lo enllaçar d'alguna manera. Simplement això. Sí, perquè, de fet, ara comentaves, possiblement ara mateix els atletes catalans estaven preguntant, bé, i ara quan fem les mínimes? Perquè, clar, al setembre arriben els campionats d'Espanya, a partir de setembre, als finals de setembre, mitjans de l'absolut, també s'ha de competir en el català, tindrem l'agost per fer les mínimes, però, clar, s'ha de començar a preparar aquestes competicions. No sé si creus que a l'agost hi haurà més competicions locals, és a dir, de clubs, per fer aquestes mínimes, o ja la mateixa federació organitzarà, per exemple, el trofeu Joan de Campmany o alguna competició pròpiament de la federació? Sincerament no sé com es farà, no sé com es farà. Jo crec que la federació també hauria d'apostar una miqueta per fer les competicions ella mateixa i que amb l'ajuda de diferents clubs, sé que alguns clubs d'Amposta hi han demanat poder fer alguna competició i l'ajuda de la federació. I és això, o sigui, haurem de posar una miqueta de la part de tots, els clubs que poden organitzar competicions, doncs jo crec que haurien d'obrir-ho i és això, una miqueta haurem de posar el nostre granet cadascú. Parla'ns una mica del paper com a representant de la comissió, ho has comentat, fa unes setmanes també, de fet, quan entrevistàvem precisament el president Joan Villuendas, tu mateix vas penjar a les xarxes socials una enquesta perquè els atletes catalans poguessin, doncs, valorar una mica la situació, poguessin donar opció a tenir opinions o tenir algun tipus de situacions que ells pensessin que podia ser positiva. Creus que la comissió se li pot treure encara més suc? Creus que els atletes encara poden preguntar més o poden donar més opcions? Teniu ja preparat una mica de cara al futur, de cara als dubtes que puguin tenir els atletes, com els podreu ajudar i solucionar perquè puguin seguir entrenant, perquè puguin preparar-se per les competicions? Mira, jo t'explico més o menys com funciona. Tenim un vot. Dintre de la junta directiva, els atletes tenim un vot. Hi ha altres federacions que tenen més representació dintre de la junta. Des de fa, no sé si dos mandats o des de que el Joan és president, hem tingut vot en allà, com els entrenadors i com els jutges. I és això, vam demanar tenir una petita representació dintre de la Federació Catalana, tenim un mail on els atletes ens poden enviar propostes. Jo, sobretot, el que demano és que els atletes en si, quan facin algun tipus de queixa sigui constructiva i que en aquesta queixa facin algun tipus de proposta. Val? O sigui, no només que ens arribin queixes, vale? Sinó algun tipus de solució. Això és una petició que més o menys intento perquè fer sempre. T'arriben queixes normalment o més queixes que... Mira, sincerament, el mail de la comissió s'ha utilitzat molt poquet, molt poquet. O sigui, no m'han arribat, però sí personalment m'han pogut fer arribar. O sigui, i inclús els altres membres de la comissió m'han pogut fer... Bueno, ens hem reunit virtualment per fer propostes i tenim un document compartit on podem anar escrivint. Això va canviar una miqueta des de que l'última comissió d'atletes. O sigui, estem dintre 10 atletes també i és això. Però el paper principal que té la comissió és transmetre opinions, transmetre propostes dels atletes a la Junta a través meu i a través de qualsevol membre de la comissió. El paper principal és aquest. Sí que hem pogut fer arribar alguna proposta, però és més complicat. És complicat. La burocràcia és lenta, és més complicat. I de cara a un futur sí que es pot millorar moltíssim. Es pot millorar moltíssim, però és, ja et dic, és por amor a l'arte. O sigui, aquestes hores que dediquem és por amor a l'arte, com vosaltres. I bueno, ja ho saps, això. Precisament, és per al món de l'art i la pregunta del milió és la federació ens escolta els atletes? És a dir, a través teu, a través de qui representa la comissió d'atletes, ens escolta? Ens escolta, ens escolta. Sí, sí.
Jo tinc un tracte una mica més personal amb el Joan i si té algun dubte podem parlar de tu a tu i ens ha escoltat. Algunes propostes que hem fet ens ha escoltat. Sí, sí. Pel que has pogut anar copsant amb els teus atletes, perquè també comentarem després, ets entrenador, amb els companys o amb el que has pogut anar veient per les xarxes, creus que hi haurà la gran majoria dels atletes d'elit, federats, de qualsevol tipus de nivell, competiran en els propers campionats, els campionats tant catalans com espanyols? Jo he anat sentint gent que diu, no, mira, jo m'esperaré ja al desembre o al gener del 2021 ja per començar a competir. Creus que la gran majoria tornarà? Mira, és un futur molt incert. Jo dintre dels meus atletes tinc de tot. Tinc gent que està motivada per entrenar. Estem parlant de que està al mig del mes d'agost, moltes pistes no obren, moltes instal·lacions no obren. És complicat, entrenar aquí un mes d'agost és complicat. A mi m'ha tocat diversos cops i és complicat. Partint d'això, hi ha de tot, hi ha de tot. I dintre dels atletes més coneguts meus, doncs hi haurà atletes que es motivin durant aquestes setmanes i que puguin canviar d'opinió. Però, bueno, no et podria dir, no et podria dir la meva visió. Jo, com a atleta, com m'ho plantejo i com a entrenador? Doncs ho he plantejat de no posar-nos cap mena d'objectiu a mig plaç, sinó treballar per microcicles, treballar setmanalment, anar millorant aspectes que ens fan falta. I si ens trobem bé i si tenim ganes, doncs competirem. I si no, doncs farem una parada de 2-3 setmanes o el que sigui per ja preparar la temporada que ve. Però bueno, no em plantejo ni com a atleta, és intentar seguir el dia a dia una miqueta. I si ens trobem bé, doncs perfecte. Hi ha maneres de programar per poder adaptar això, així que no hi ha problema. Tu mateix ho has dit, ara mateix encara hi ha pistes a Catalunya que estan tancades, malgrat que entrem en fase 3, hi havia ja la nova normalitat, cada dilluns a Carrer Lliure ho hem anat actualitzant, ara ja són poques, però encara una desena de pistes, encara inclús els clubs, fins i tot els clubs encara no saben quan podran obrir alguns d'ells. Clar, això crea un desavantatge per a aquests atletes. És a dir, totalment, a partir del setembre hi haurà gent que ha començat abans, a la pista, hi haurà gent que ha començat més tard, hi haurà gent que potser no ha començat. Com solucionen aquest desavantatge? És complicat, és complicat, la veritat. Proves tècniques com poden ser la perxa, o els artefactes, no, la gestió aquesta és complicat i no, o sigui, la meva opinió és una mica irrelevant perquè desconec com poder ajudar en aquest aspecte. I la veritat és que sí, serà potser injust, però bueno, per això crec que també és una mica aviat. El setembre és una mica aviat. Però, bueno, tenim meitat de juny, tot juliol i tot agost. Són 10 setmanes, 10-11 setmanes, més les dues de setembre. Bueno, que es pot preparar, es pot preparar. O sigui, en 3 mesos, des de zero, es pot preparar. On sí que pots opinar com a atleta és amb el següent tema. Pista coberta de Sabadell. Òbviament no farem ja l'explicació, ja s'ha dit tot, què ha passat, què s'intentarà fer, però anem al que ha succeït. Res, fa molt poc, la Federació Catalana treu un comunicat i explica, nosaltres lluitarem i estem segurs que intentarem aconseguir que el dia 1 de gener puguem tenir la pista coberta de Sabadell. No creus que és crear expectatives que possiblement no sigui així, possiblement siguin falses, o creus que la Federació ha fet el que havia de fer? Aviam, jo soc molt optimista en tots els aspectes de la vida, soc molt optimista. Jo penso que si reunim forces entre tots, o sigui, tots els atletes hem de pressionar mediàticament les xarxes socials, inflar-les tant amb l'Ajuntament de Sabadell com amb la Secretaria d'Esports de Catalunya. Jo crec que hauríem de fer una pressió una mica mediàtica, o sigui, demano això als atletes.
i que amb l'ajut de la Federació Catalana, amb l'ajut de la Federació Espanyola, que units i puguem tenir la pista coberta per 2021. Jo tinc esperances. És complicat, però ja et dic, jo com a persona sóc molt optimista i jo que sé, amb força es podria aconseguir. Està pel mig 500.000 euros, però bueno. Jo, Pau, sóc optimista, però t'he de repreguntar, t'he de punxar una mica. No sé si entre els atletes, i tu que ets el representant de la comissió, entre els atletes catalans d'elit, heu parlat si a partir del gener del 2021 no tenim pista coberta, què fem? Tenim opcions a intentar contactar amb altres federacions, Aragó, València, moure'ns, perquè òbviament una pista coberta no pot sortir del no-res. Ho heu parlat? Quina seria l'opció? Hi ha antecedents de campionats de Catalunya fets a Saragossa, no sé si a València, però a Saragossa crec que sí. Inclús Madrid ha estat sense pista coberta molts anys i han fet el seu campionat a l'aire lliure. Jo crec que hi ha opcions, però ja et dic, jo no em sortiria de la casilla de tornar a aconseguir la pista coberta, sigui com sigui, pel gener. A nivell personal, comentaves que no us poseu objectius, tant tu com a entrenador amb els teus atletes, com tu com a atleta, de cara al setembre, però estàs convençut de poder, tu, com a persona, com a atleta, de poder competir al setembre, tens ganes, suposo que el no marcar-te objectius també aniràs una mica, aviam què succeeix, perquè, clar, amb la preparació també tot pot passar, actualment, amb com ens hem preparat, pot ser que ens surti bé, pot ser que surti malament, com encararàs personalment com a atleta de cara al setembre les competicions? Aviam, els atletes, per norma general, ens agrada competir i a mi m'encanta competir, o sigui, sempre que puc competeixo. Però ja et dic, és que ha sigut un... Jo mai havia estat en aquesta situació personal i és això, m'hauré d'adaptar una miqueta. Personalment, tinc ganes de competir, però bueno, també de mirar una mica el futur, aviam com es planteja també, però bueno, ara em vull centrar en entrenar, en tornar a disfrutar i mica en mica, però ganes tinc de competir. Suposo que tu com a atleta no t'ho deus veure, però sent com ets, amb l'edat que portes, diguéssim, amb l'experiència que portes competint, encara estàs en un alt nivell, encara tens aquestes ganes de competir, has fet 32 anys, si no m'equivoco, tens 32 anys, tens ara mateix. 33. 33, perdó, 33 anys, 31 anys. Encara m'ho poses millor, 33 anys, i encara amb aquestes ganes de competir. Jo realment et veuria com un exemple, com a atleta, és a dir, al final, persones que continuen entrenant, continuen competint, i a més, a un alt nivell, no sé, Pau, quants anys et veurem més competir? O quants anys més creus que pots arribar a competir al nivell que estàs competint? Doncs mira, no m'ho plantejo. No m'ho he plantejat. Potser... És que saps què passa? Em trobo bé. O sigui, entrenant em trobo bé. Els dos últims anys he rendit, crec que bastant bé. Potser m'ho prenc d'una altra manera, però en un futur potser... Seguiré entrenant perquè m'agrada. O sigui, m'agrada entrenar, m'agrada competir i és la manera una mica d'enfocar-ho. Si enfoco la meva vida a l'entrenament o si enfoco la meva vida parcialment a l'entrenament o si l'entrenament és una manera d'evadir-me i de gaudir. No m'ho plantejo. La veritat és que bueno, tinc projectes com a entrenador, m'encanta el món d'entrenar i m'encanta el món de la docència també. Tinc alguns projectes, però bueno, mentre em vagi trobant bé, aniré tirant. De fet, la millor manera per trencar aquest mite, aquest tòpic que es diu que els velocistes o els atletes que practiquen velocitat, proves de velocitat, quan superen la trentena ja van cap a baix, la millor manera de demostrar que no és continuar entrenant, continuar competint i, a més, fer-ho amb les ganes que ho fas tu. Bueno, tenim un exemple superclar aquí a nivell nacional, Ángel David Rodríguez. Sí. 40 tacos i dando el callo. O sigui,
O King Collins. I a la part vella tenim el Patrick Chinero també, que també, no? Sí, veterà. Uh-huh. Sí, sí. A partir d'aquí, la teva carrera, òbviament, es desdobla, és a dir, atleta, també entrenador, tens un grup d'entrenament a la Marbella. T'ho pregunto directament perquè no succeeix tant que entrenador, és a dir, atleta d'elit i sigui entrenador també, pugui compaginar les dues coses. És factible? És a dir, es pot compaginar entrenaments diaris per intentar arribar al màxim nivell atlètic i, a més, ser entrenador d'un grup? És factible. Sí que s'ha de tenir una bona organització, però és factible. Jo la meva carta de presentació quan em ve algun atleta nou és a dir, mira, jo encara sóc atleta, és possible que alguns campionats hagi d'anar, tant de clubs com d'Espanya, algun míting fora d'Espanya també, i que sàpigues que una de les meves prioritats és seguir sent atleta, i aquesta és una mica la carta de presentació. Jo crec que amb organització es pot portar, les dues coses es poden portar. Una de les grans avantatges que tinc jo com a entrenador és que jo sento el que els meus atletes senten. O sigui, les sensacions que tenen les sento jo. Llavors, puc adaptar una miqueta la càrrega d'entrenament. Vale? Jo entreno amb els meus atletes també. Tinc un grupet al matí i un altre grupet a la tarda. Hi ha vegades que combinem els entrenaments i els dissabtes ens juntem tots. O sigui, competeixo amb els meus atletes. Aquesta última temporada de pista oberta he compartit podi català amb un dels meus atletes, que ha sigut un dels meus millors moments també atlètic. O sigui, poder compartir un podi o poder compartir una semifinal o d'algun campionat d'Espanya, doncs això mola molt. La veritat és que... I sí que es pot compaginar. Sí. Suposo que pareix deu ser inspirador, perquè moltes vegades demanem que el teu entrenador estigui amb tu al costat quan competeixes, però en el teu cas estàs competint amb ells, directament, dins de la pista. Jo crec que sí, que hi ha de tot una miqueta, perquè, clar, em tenen a mi, jo sóc un tio que va a full als entrenaments, pateixo com el que més, inclús amb 33 anys estic al terra i potser em paja de 30 minuts o el que sigui, i llavors, clar, és una de cal i una d'arena, no? Perquè no, hi ha atletes que potser es podrien queixar, però clar, em veuen a mi allà estirat i diuen, hòstia, com em puc queixar si el meu entrenador està patint com jo, no? O sigui, això potser hi ha atletes, però bueno, sí, jo intento ser inspirador i ser motivador. Sí. Fa poc vam veure el que havies... tenies una espècie com de model de bambes, que em sembla que t'havies fabricat tu o havies aconseguit tu, com una espècie com de Vaporfly, no? Era un model... no sé si encara les utilitzes, t'han servit o les estàs utilitzant. Aviam, jo aquests últims 2 anys he tingut molts problemes al tendó d'Aquiles. I una de les solucions que em van recomanar és comprar-me les Vaporfly. Vaig estar parlant amb el doctor Capapé. Ell les utilitzava i havia ficat una placa de claus. Després vaig estar preguntant una mica als atletes que jo havia vist, David Palacios també, i em van dir que muscularment tot el tema del tríceps oral eren una passada. Les vaig provar sense claus i vaig dir, hòstia, per què han tardat tant a fabricar-les, no? És una passada, o sigui, aquesta bamba és una passada. I després vaig decidir posar-li una placa de claus. Ara, amb la nova normativa, aquesta bamba no es pot utilitzar a la competició, però trauran prototips que sí que es poden utilitzar i el fet que jo buscava, que era prevenir la lesió aquest del tendó d'Aquiles, la seguiré tenint perquè entrenant les utilitzaré. Uh-huh. O sigui, aquest any, per exemple, les he utilitzat molt poquet, m'he comprat unes altres Vaporfly inclús, sense claus, i la veritat és que el rendiment és molt semblant a una bamba de clau. Biomecànicament pot ser una miqueta diferent, hi ha més temps de contacte, però també hi ha més amplitud de gambada. Llavors, clar, o sigui, prima la salut,
tenint la salut. Jo vaig competir, per exemple, a les semifinals del Campionat d'Espanya amb les Vaporfly l'any passat, i la final, com ja sabia que no competiria més, vaig dir, doncs, va, competiré amb unes bambes de claus. Aviam, la sensació és completament diferent. A mi m'agrada, jo si pogués, competiria sempre amb bambes de claus, una Superfly o el que sigui. Però bueno, desgraciadament tinc els tendons que tinc i m'he d'adaptar. Suposo que quan vas a competir a nivell català també, però a nivell nacional, a nivell estatal, espanyol, et trobes que actualment el nivell, de respecte a com vas començar tu, o a mi, almenys a nivell de marques, ha fet un creixement molt gran. És a dir, no sé si fins a quin punt creus que amb les marques que fas actualment, fa 10 anys potser, ostres, encara podries estar inclús més alt. El que passa és que és complicat lluitar amb segons qui, sobretot la gent jove que puja, que és molt bona, i arribes i potser, malgrat donar el màxim, et quedes on et quedes i no pots donar més. No sé com veus el nivell tant estatal com també català, que està sortint molts atletes importants també a nivell europeu. Com estàs veient aquest nivell i si creus que això va cap amunt? La pregunta és de la meva prova, no? Suposo, del 400. Sí, 400, inclús 200, 100, diguéssim, les proves. El nivell és brutal. O sigui, només fa falta veure el 4x4. O sigui, entrar dintre aquell 4x4 s'han de fer marques brutals. És genial. O sigui, és genial. I a mi, com a atleta, em motiva. Això em motiva. I un dels objectius, encara que tingui 33 anys, és intentar lluitar amb el que sigui per poder estar allà. O sigui, a mi em motiva, que hi hagi nivell em motiva. I és brutal, sí. Tant en el 400 com en bueno, les tres proves de velocitat han crescut moltíssim. Ara et faré una pregunta punyetera, també, però aviam si em pots dir dos o tres noms a nivell català d'atletes amb els que et quedes tu, que actualment diguis, ostres, em sorprenen, m'encanta veure'ls, és brutal, és a dir, no, sense paraules. Dintre del món de la velocitat i tanques, que potser és el que domino més, i jo com a atleta, doncs a mi m'agraden molt tres atletes. L'Aleix Porres, vale? Ja tant com a persona, i el coneixeu si el seguiu, en l'àmbit social. El Pol Retamal, m'encanta com corre, com desplaça, la seva marca del campionat el rècord de Catalunya, jo vaig estar en aquella carrera, em va fulminar. Sí. I després un tercer atleta que ha despuntat l'últim any, Bernat Herta, una passada de la meva prova. Clar, estàs dient noms que ara mateix els que destaquen tant per edat. Sí, aviam, és que són jocs, són present i futur. I també, jo què sé, Jael Bestué, Maria Vicente, és present i futur. O sigui, tenen 20 anys. Tenen 20 anys, 21. És una passada, una passada. I malgrat tot, tant a nivell estatal com a nivell català, estem tenint possiblement la millor fornada d'atletes. Quan la Federació Espanyola va amb la selecció espanyola europeus potser encara més, però hi ha mundials, sembla que el nivell no hagi millorat. Sembla que tot continuï estancat com fa 10 anys o fa 15 anys. Aquí quin problema hi ha realment? Perquè al final sembla que els atletes estan donant el màxim, el 100% o el 120%, i estan tenint bons resultats, però no arriben al nivell d'altres potències, inclús d'altres països més petits que Espanya, en aquest cas, i amb menys recursos, potser a nivell, o que semblaria que té menys recursos. Quin és el problema aquí de fons? Aviam, no, ja et dic, no, és un tema que no podria opinar 100% perquè no estic preparat per poder respondre a aquesta pregunta. Però jo sempre he dit que l'impàs aquest de júnior promesa, els atletes decideixen una miqueta què fer en el seu futur. I dintre de la federació, tant espanyola, el Consejo Superior de Deportes, fes més visible els ajuts que tenen els atletes del rendiment en el seu futur, en plan tenir avantatges en certes oposicions, tenir
una oferta de treball després de la nostra vida atlètica, doncs jo crec que tenir aquest futur més o menys assegurat ajudaria a les pèrdues d'aquestes atlètiques, una miqueta. Jo crec que hauríem d'anar per aquí, hauríem d'anar per aquí. A Itàlia, per exemple, tots els atletes de nivell representen una institució. República Dominicana, que a mi em toca una mica més de prop, igual. Doncs una miqueta això. Tancarem l'entrevista, Pau, però abans deixa'm preguntar-te una cosa també a nivell personal i a nivell atlètic. Vista la teva carrera esportiva, ens fixem que falta, o faltaria en aquest cas, la medalla d'or d'un campionat absolut amb la teva prova del 400. No sé si és l'espineta que t'ha quedat clavada. Hi ha alguna cosa més que t'hagués agradat fer, o que encara tens temps de fer, òbviament, però hi ha alguna cosa que realment dius, ostres, això m'hagués agradat aconseguir-ho, o ho podria fer diferent i potser ho hagués aconseguit? Bueno, encara estic en actiu, jo em trobo bé, no em plantejo reptes com aquest, perquè ja no només depenen de mi. A lo millor jo puc estar al 100% i ve un altre i està al 120%. O sigui, ja no depèn de mi el tenir un or. El que sí que depèn de mi és poder-ho donar tot. I si ho dono tot, és possible que faci mal, és possible que faci una marca personal o el que sigui. I això m'ajudaria. Però el fet de fer medalles, el fet de fer alguna mínima o el fet de... doncs així no m'ho plantejo. No m'ho plantejo. Doncs Pau, mira, acabarem amb... Si vols donar el correu de la comissió d'atletes, així la gent ho té apuntat i per qualsevol cosa, perquè al final és important. És senzillet. Federació FCA atletes.cat. Crec. Uh-huh. No, si no, ho escriuré. Ara no la vull cagar, vale? No la vull cagar. Tranquil. Si no, ho posarem en escrit a l'entrevista. Vale, no, vale, ja t'ho enviaré. La tanquem, l'entrevista. Si vols donar un missatge, ja que ets tan optimista, ja ho acabes de dir, optimista 100%, no sé si pots donar un missatge d'optimisme als atletes catalans que estan seguint l'entrevista i que seguiran també més endavant l'entrevista per escrit. De cara al futur, de cara a aquests dos propers mesos, la gent, òbviament, pensant en aquest agost tòrrid, entrenant, perquè al final haurem d'entrenar tots, canviar els clubs al setembre. No sé què els hi pots dir a tots els atletes, perquè ara ja no només seran els d'elit, seran els atletes federats, els no federats, tots els que vulguin competir al setembre, que hauran d'estar entrenant i hauran d'estar cada dia durant-ho tot per arribar al setembre. No sé què els hi pots dir. Doncs jo els hi recomano la meva visió d'intentar gaudir. Hem estat 3 mesos sense poder competir, sense poder entrenar, sense tenir pista, que intentin gaudir de l'entrenament diari i que això ja els motivarà. Això ja els motivarà. Doncs, Pau, ho deixem aquí. Gràcies per aquesta estona, per xerrar amb nosaltres i molta sort de cara al futur per tu, també la teva esposa, que sé que ho doneu tot per l'atletisme, i pel teu grup també d'entrenament, que també sé que estan molt orgullosos de tu. Doncs moltes gràcies a vosaltres un altre cop, i entrevistes aquestes jo crec que són primordials. Moltes gràcies. Ens ho apuntem. Només recordar molt ràpidament que demà, a partir del migdia, a les 12 del migdia, estarà aquesta mateixa entrevista per escrit a la web de Carrer Lliure, www.carrerlliure.cat, i també penjat al nostre YouTube aquesta mateixa entrevista. Gràcies a tots, gràcies pel seguiment. Gràcies.